Jaume Font també fa campanya a internet. Aquest rellotge que m'ha venut en Tòfol no se veu massa bé en aquesta pantalla, eh? Anem, que vull ficar les llistes dels candidats en el Facebook. No hi ha manera, eh? Això deu ser un virus marrano. Necessit que venguis tècnic informàtic ja, eh? Jaume Font! Ai, m'he liat! No sabia que fossis tècnic informàtic, eh? No. Mira, venia perquè... No, mira, és que vull ficar aquesta llista de possibles votants a dins el Facebook aquest, però és que no puc, eh? Possibles votants? Sí. Sí, som tècnic informàtic. Vaig fer un curs amb la Paquita Tomàs. Ah, sí? Sí. Idò, senyor tècnic informàtic, vull ficar això en el Facebook, però no el puc obrir. Sí, quina és la clau? Això és la clau anglesa. No. Això són les claus de que meva, les claus del cotxe. No, la clau no, la contrasenya. Ah, collons, és que no sé res clar, eh? Mem, què has dit abans? No, en el teclat. Ah, en el teclat, mem. I ara per què no se pot posar? Només surten asteroides d'aquests, eh? No són asteroides, són mariscos. Però potser si me fa una fotocòpia de la gran llista de votants... Sí, no, sí, ja ho he intentat, però això no imprimeix. Mira. Deixa'm-ho intentar a mi. Mem, Melià, tu ets tècnic informàtic, perquè per mi saps tant com de política, m'entens? Però és que no tens ratolí. I què? I com vols que tingui ratolí per dalt, eh? Si no, el meu moix, en Mr. Potato, se'l menjaria beneit. Mira, pues, si no tenim ratolí, seu, li has de donar a la tecla Enter. Enter. Li has de donar a la tecla Alt. Li has de donar a la tecla Suprimir. I has de donar a la tecla Control. Control? Melià, en comptes d'un teclat, per què no me poses un tapete de s'enredos, tu també, eh? Hauré de criar un altre tècnic. No, perquè els llistats estan de dins, estan dins l'ordinador. Dins l'ordinador, eh? Sí. Deixa'm intentar a mi.